Però, com dèiem, comencem parlant de la situació de l'Ajuntament de Badalona. Aquesta setmana, justament que fa un any que García Albiol aixecava la vara d'alcalde per tercera vegada, una de les promeses del nou alcalde, com també d'anteriors administracions o d'anteriors governs, és posar una mica d'ordre a aquest Ajuntament, que tots els partits coincideixen en què no acaba de funcionar del tot. Una de les qüestions en què tots estaven d'acord és en la contractació, entre d'altres càrrecs, d'un gerent. Un gerent que va arribar fa aproximadament ara un mes, que és aquesta persona que avui m'acompanya, que és el Jofre Clofent Calçapeu. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Bé, en un mes és poc temps, suposo, òbviament. Sí. Si en 4 anys els polítics ja es queixen que no tenen temps de desenvolupar les polítiques, suposo que en un mes, en una institució com és l'Ajuntament, més complicat deu ser. Però vaja, si un primer balanç d'aquest primer mes... Que hi ha molta feina a fer. Hi ha molta feina a fer d'endreça. Però no partim de zero, és a dir, hi ha gent solvent, hi ha gent professional, hi ha molta gent amb moltes ganes de fer les coses millors. Es tracta de polir, millorar i sobretot fer un canvi cultural i organitzatiu a la casa per optimitzar els recursos. Per on passa aquest canvi cultural? Doncs jo entenc que passa per un canvi de valors. És a dir, els funcionaris, els empleats públics d'un ajuntament, ser treballador d'un ajuntament, per ser més exactes, és una responsabilitat, però també és un honor, perquè tens la possibilitat de servir a la ciutadania a la qual tu representes, a la qual tu dones servei, i per tant, aquest compromís, aquest valor ètic de retiment de comptes fa que hagis de ser més exigent amb la teva feina, tant amb la qualitat com amb els temps de resposta, i s'ha de recuperar aquesta il·lusió d'aquesta vocació de servei públic cap a la ciutadania. Sí, però entenc que això a la pràctica, senyor Clofent, deu voler dir mesures concretes. Correcte. O com es fa perquè aquests funcionaris, com diu vostè, recuperin aquesta il·lusió que potser han perdut? Com es fa? Primer de tot, valorant-los, és a dir, no menys tenint-los. Aquest és un dels primers passos importants. La segona és analitzant tot allò que estan fent malament i que es pot endreçar. Per tant, treure, sobretot, utilitzant un llenguatge col·loquial, que també és científic a la vegada, que és treure requisits o tràmits burocràtics que estan més pensats en el confort dels treballadors públics que en les garanties de la ciutadania, és a dir, s'ha de poder distingir allò que és superflu per garantir els drets i els deures de la ciutadania del que és la comoditat del funcionari. Un funcionari no té per què estar còmode en la seva feina, el que ha d'estar és il·lusionat, motivat per donar un bon servei públic. Llavors, en aquest sentit, una manera de fer, de reconduir l'actitud i la manera de fer de l'Ajuntament passa per això, passa per fer entendre a tots els companys i companyes de l'Ajuntament que hem de sortir de la nostra zona de confort, hem de pensar en per qui estem treballant i en aquest sentit esporgar els procediments administratius de tots aquells elements que no aporten valor cap a la ciutadania i que l'únic que fan és nosaltres o diluir responsabilitats o sentir-nos més tranquils, menys pressionats, menys pressionats per fer un retiment de comptes. És a dir, en aquest sentit, jo entenc que el que hem de fer és això, és a dir, la il·lusió no l'hem de buscar en el confort, la il·lusió l'hem de buscar en uns serveis de... com uns serveis públics de qualitat cap a la ciutadania. I és cap aquí quan hem d'enfocar-ho. I passa per això, per endreçar els procediments, per endreçar també les formes d'organització. En aquest sentit, una de les coses que he fet ara aquesta setmana, precisament, els hi vaig enviar un correu electrònic a tota la plantilla de la casa demanant-los ajuda per detectar aquelles necessitats que tenim com a organització. I doncs, tots els companys i companyes de la casa, un 90%, per no... m'estan passant cada dia un report de tot el que fan i el temps que hi dediquen. Això a mi em permet, primer, conèixer l'organització amb molt més detall del que ja la coneixia perquè no sóc nou per l'Ajuntament. Una segona és veure com s'organitzen, veure les seves càrregues de treball, veure el temps que dediquen a cada una d'aquestes tasques i, per tant, això em permetrà, tal com vaig avançar quan em vareu entrevistar a l'emissora municipal fa uns dies, de poder fer una diagnosi que em permeti prendre ja una sèrie d'accions de cara a la tardor. Així, a priori, diria que falta personal. Sí. Sí, és a dir, és una sensació compartida no només per mi, el personal directiu i per l'equip de govern i segurament per tots els grups municipals del plenari, sinó que també és una sensació compartida per tota la plantilla. És a dir, per tant, si tu et compares, per exemple, amb l'Ajuntament de Terrassa, ells tenen a l'entorn de 1.800-1.900 empleats públics, nosaltres en tenim 1.200. Per tant,
no crec que siguin ells els que estiguin sobredimensionats, sinó que serà més aviat el que nosaltres estem infradimensionats. I això passa per contractar més personal, que és una de les mesures Correcte. Que ha anunciat el nou govern. Correcte. Prop d'un centenar, crec, no? En una primera instància. Després el que sí tenim és... Ja vam formalitzar el contracte també a finals de, a principis d'aquesta setmana i ens hem reunit amb l'empresa, una empresa que ens ha d'ajudar a fer un nou manual organitzatiu, és a dir, una forma de com endreçar-nos per als propers 10 anys, és a dir, de com encarar l'administració de l'Ajuntament de Badalona de cara a futur. Passa també per una nova relació de llocs de treball. Una relació de llocs de treball és posar persona per rol a cada un d'aquests llocs de l'organització i el nombre d'efectius que es necessiten per cada un d'aquests llocs. Clar, això és un treball que durarà 18 mesos. Òbviament hem de treballar a curt, a mig i a llarg termini en paral·lel, és a dir, això són qüestions que són més de mig i a llarg termini. A curt termini, doncs sí, incrementarem amb 100 persones, a poder ser unes quantes més, perquè per poder reactivar la maquinària potser amb 100 tampoc són suficients. Són 18 mesos per fer aquesta mena de diagnosi, que en deia vostè. No, diagnosi no, és dotar-nos d'un instrument nou de caràcter disruptiu, és a dir, no continuista, que prepari l'administració pels propers 10 anys o 15, és a dir, és un projecte ambiciós en aquest sentit. Però en deia Terrassa, deia 1.800, sí. Badalona 1.200. Sí. Això vol dir que en una situació ideal haurien d'aspirar a tenir 600 treballadors més? Depèn, perquè, clar, quan diem que Terrassa té 1.900, estem pensant en una administració que bàsicament tot es feia en paper. Ara som una administració que estem deixant de ser electrònica per passar de ser digital i, a més, incorporant-li un factor que també és totalment disruptiu, que és la intel·ligència artificial generativa, que hem de veure com impactarà en l'organització. Moltes, potser, dels llocs de treball que ara tenim són llocs de treball que, quan aquelles persones es jubilin, s'han d'extingir perquè no s'han de substituir per persones, sinó que es poden substituir per logaritmes, per prompts, per altres tipus d'eines de caràcter més tecnològic. Això vol dir, per tant, també una modernització tecnològica. Correcte. Òbviament. Deia vostè, ha començat dient, quan li preguntava justament per on passa aquest canvi de cultura, com motiva el personal, deia vostè, no menys tenir-los. Correcte. Els sindicats es van sentir, crec que, menys tinguts per aquestes declaracions que va fer l'alcalde en una entrevista, que ho hem escoltat moltes vegades, anem a recordar-les. Els polítics, els tinents d'alcalde, especialment, tinc que estar revisant la documentació tècnica i corregint documentació tècnica perquè no surt bé, potser que ens ho fem mirar. Potser que ens ho fem mirar. Uh-huh. I repeteixo, hi ha excel·lents professionals a l'Ajuntament de Badalona, però també hi ha altres que no es mereixen el sou que se'ls paga. I ho dic així, i escolti, si genera polèmica, m'és completament indiferent. L'alcalde, en una entrevista també a l'emissora de Badalona, el Badalona Matí, què ha de dir vostè sobre això? Segurament l'alcalde té millor coneixement de l'organització que jo. De fet, coincideixo amb la primera part de la seva intervenció, és a dir, hi ha excel·lents professionals. Que pot haver-hi algú que està en deute amb la ciutadania de Badalona perquè cobra a final de mes i aquest retorn amb qualitat de feina o amb quantitat de feina no hi és? Bueno, això és una cosa que estic analitzant ara i veurem si les sensacions coincideixen amb les dades objectives i si hi ha una coincidència, doncs, òbviament, el marc normatiu preveu accions més dures, més contundents, que no passen per ser propositives, sinó que més aviat punitives, i s'haurà d'obrir algun expedient disciplinari, no ho descarto. És a dir, l'alcalde tampoc diu res que no s'insinués ja, per exemple, amb una diagnosi que es va fer en el 2016 al Carles Ramió, que parlava d'una manca de professional... Exacte, correcte. Per tant, en aquest sentit, jo, sense tenir dades objectives i concretes, no puc afirmar res. El que sí que coincideixo és que és una organització que sí, que està desendreçada, que és molt caòtica, que hi ha un aire de pessimisme molt accentuat, però no és una organització condemnada, si no, no hagués vingut. Si creies que aquest és un ajuntament condemnat i el mite aquest és que no es pot fer res, doncs anem al col·lapse absolut, doncs jo em quedava a casa meva fent la meva feina i no venia aquí. Com que jo els conec, perquè vaig estar en una etapa anterior en aquesta casa com a responsable de la contractació pública de l'Ajuntament, jo crec que hi ha mimbres per fer un bon cistell. Sobre l'Ajuntament, en general, opinen tots els partits polítics. Aquesta setmana també ho ha fet, per exemple, Fernando Carrera, del Partit dels Socialistes. Jo, si l'he de titllar d'alguna manera, seria l'any de la decepció i l'any de les promeses incomplertes. Deia l'alcalde
ahir assegurava haver donat la volta a la situació caòtica de l'Ajuntament. La realitat és que no, l'Ajuntament funciona pitjor que mai. I no perquè ho digui jo, ho diuen els sindicats, ho diuen els funcionaris, ho diu la gent que treballa a l'Ajuntament. La recepta de l'alcalde, deia, hem començat a posar les bases per la transformació de l'Ajuntament amb la incorporació de personal directiu. Clar, ara mateix tenim allò de més capitans que mariners. És cert, hi ha més capitans que mariners? Jo crec que no. Si analitzem, hi han 6 persones que et desenvolupen un rol directiu, tenim 4 habilitats nacionals més un tresorer accidental, tenim 20 i pico, 26, 27 caps de servei, alguns caps de departament, però són 1.200 treballadors, és a dir, estem parlant d'un centenar de comandaments, estirant llarg, centenar i alguna cosa, els 1.100 restants són mariners, mariners professionals i amb ganes de fer bé les coses. Vostè s'ha marcat, porta un mes, és molt poc temps, òbviament, s'ha marcat un termini de dir a partir d'aquest temps vull obtenir aquests resultats, s'ha marcat una mena de calendari? Com li he comentat abans, jo treballo a curt, a mig i a llarg termini, és a dir, sí que m'he plantejat alguns objectius a curt termini, me n'he plantejat d'altres a mig i me n'he plantejat d'altres a llarg. És a dir, voler-los assumir tots a curt termini seria enganyar, seria enganyar la ciutadania de Badalona, és a dir, ningú... Jo no sóc cap persona messiànica que resoldré allò, faré el miracle dels pans i els peixos. És a dir, està no? Clar. Però sí que hi ha mesures que es poden emprendre ara a curt termini, com passa per això, és a dir, per aplicar el sentit comú i endreçar. L'endreça i el sentit comú sí que són accions que es poden emprendre a curt termini, és a dir, diagramant procediments, eliminant el que li he dit, obstacles que són més burocràtics que no pas garanties cap a la ciutadania, en aquest sentit, definint lògiques de signatura més coherents, amb aquí es pot fer una mica seguiment dels expedients, és a dir, que els caps de servei i els caps de departament assumeixin els seus rols de caps, que a vegades per la saturació de feina acaben fent més de tècnics que de caps i això fa que es generi un cert caos en l'organització, per tant els caps han de recuperar el seu rol de direcció d'equips, i doncs si això passa per aquí, i a més ho fan en positiu, allò engrescant en els seus companys i companyes, jo entenc que a curt termini pot haver-hi un primer canvi de combatre aquest pessimisme, a mig i llarg termini és el que li he comentat abans, és a dir, amb una nova RLT, amb un nou manual organitzatiu i sobretot mirant com introduïm les noves tecnologies més de caràcter disruptiu com intel·ligència artificial, com plantegem una millora de l'eficiència de l'organització més a mig i llarg termini. Jofre Clofent, li desitjo molta sort. Que la necessitarà, més enllà de la sort, necessitarà més coses, però vaja, li desitjo molta sort. Bueno, la sort meva és la sort de la ciutat. És exacte, dir, si jo me'n surto, voldria dir que l'Ajuntament funciona i que la ciutadania de Badalona té l'Ajuntament que es mereix. Gràcies.